Determina si els punts A i B pertanyen a la recta xi és igual a 2 menys 3 més t vegades 3 menys 1. Doncs bé, tenim que aquesta recta està donada per l'equació vectorial i hem de veure si aquests dos punts hi pertanyen. Per això el que farem serà imposar o substituir les seves coordenades per el punt genèric de la recta i veure si podrem trobar una t que faci que es compleixi l'equació. Doncs anem a fer-ho per al punt A i fem que el menys 4, 1 sigui igual a 2 menys 3 més t vegades 3 menys 1. I ara a veure si trobem aquest valor de t. Igualem a components i ens queda menys 4, 1 és igual, doncs, 2 vegades més 3 per t, 3t. Això seria la primera component o la primera coordenada. La segona coordenada doncs, seria el menys 3 menys t, que t per menys 1 és menys t. Ara, si tenim que aquests dos punts són el mateix, vol dir que les seves coordenades són iguals. Per tant, la primera és igual a la primera i la segona és igual a la segona. Per tant, aquí em donaria que menys 4 ha de ser igual a 2 més 3t i l'altre em dona que 1 ha de ser igual a menys 3 menys t. Ara, de la primera, el que faig és aïllar t i trobar el seu valor. Per això el que faig serà restar 2 als dos cantons i em queda menys 6 és igual a 3t i ara divideixo per 3 als dos cantons i em queda doncs que menys 2 és igual a t. Faig el mateix amb l'altra equació i em queda, sumo 3 als dos cantons i em queda 4 és igual a menys t i ara canvio de signe l'equació i em queda que menys 4 és igual a t. Per tant, tenim que no existeix una t de tal forma que aquest punt es pugui expressar com aquest punt més un múltiple d'aquest vector director, perquè les t's ens han donat diferent valor. Per tant, tenim que el punt A no pertany a la recta R, que li podem dir aquí, que aquesta pot ser la recta R. Molt bé, doncs anem a fer el mateix amb l'altra equació. Doncs tenim, amb l'altre punt, 3 menys 1 ha de ser, 3 menys 1. 11 menys 9 ha de ser igual a 2 menys 3 més un múltiple del vector director, que seria t. Passem tot dintre de les coordenades i aquí em queda, la primera és 2 més 3 vegades t. I la segona és menys 3 menys t. Ara igualem i ens queden dues equacions. 11 és igual a 2 més 3t. I la segona coordenada, menys 9, és igual a menys 3 menys t. Doncs ara aïllem la t en les dues equacions i veiem si ens dona el mateix valor o no ens dona el mateix valor. De la primera equació restem 2 als dos costats i en queda 11 menys 2, que és 9, és igual, aquí s'elimina el 2 i en queda 3t. I ara dividim per 3 els dos cantons i em queda 3 és igual a t. Ara fem el mateix amb el següent i em queda que sumem 3 als dos cantons i em queda menys 6 és igual a menys t i per tant canvio de signe tots dos i em queda 6 és igual a t. Per tant, em dona que aquest punt tampoc pertany a la recta. Per tant, B tampoc pertany a la recta.
Molt bé. Anem a veure i anem a fer el mateix amb aquestes equacions paramètriques de la recta que podem dir S i amb aquests dos punts, A i B. Molt bé, doncs aquí què és el que tenim? Fixem-nos que tenim que la x és igual a aquesta equació que depèn de t o aquesta funció que depèn de t, i el que farem serà substituir les coordenades aquí i aquí i trobar a veure si hi ha alguna solució que sigui t que satisfagui les dues equacions. Doncs anem a fer-ho. X és la primera coordenada, per tant és menys 8, i substituïm menys 8 és igual a menys 2 més 2t. Ara sumem 2 als dos cantons i em queda menys 6 és igual a 2t. I ara dividim per 2 els dos cantons i em queda menys 3 és igual a t. Fem el mateix amb la segona equació i tenim menys 10 és igual, menys 10, que és la segona coordenada, és igual a 1 més 5t. Restem 1 als dos cantons i em queda menys 11 és igual a 5t. I ara dividim per 5 els dos cantons i em queda menys 11 cinquens és igual a t. Per tant, no hi ha una mateixa t que satisfagui les dues equacions, per tant tenim que aquest punt A no pertany a S. Anem a fer el mateix amb la següent equació. Doncs vinga, la x la substituïm aquí i ens queda 6 és igual a menys 2 més 2t. I aquí 21 és igual a 1 més 5t. Doncs la primera equació, sumem 2 als dos cantons i ens dona 8, és igual a 2t. I ara dividim per 2 els dos cantons i em queda 4 és igual a t. Ara, en la segona equació, restem 1 als dos cantons i em queda 20 és igual a 5t. I ara dividim per 5 els dos cantons i em queda 4 és igual a t. Per tant, aquí sí que hem trobat una t que satisfà les dues equacions, per tant sí que tenim que B pertany a la recta S.